Salas d'estar aquí i el Víctor també està encantat, és l'únic home que tenim avui. Moltíssimes gràcies a tots per venir. No sé com ho sentiu, a mi em costava molt sentir-les. Les sentíeu bé? Jo crec que millor que baixeu, que estem molt lluny. A mi em falta sentir-vos més a prop. Sí, sí, sí. Sí? O més a prop, o molt més a prop. Vale, doncs som Costel Link, estem molt contents d'estar fent el nostre concert de Nadal, l'últim concert de l'any, i portem molt de temps preparant tot aquest repertori. El repertori que fem en general és de gospel. I continuem amb un altre tema de gospel. El gospel és una música molt participativa, és molt important que tots plegats ho estiguem disfrutant de la música que fem. Llavors aquí anem a demanar-vos, la cançó es diu Everybody Clap Your Hands. Enteneu què vol dir això? Everybody Clap Your Hands. Vol dir tothom amb cada mans. Sí? Everybody Clap Your Hands. We worship you, O Lord.
quan assagem, s'apropen molt a mi, s'apropen l'altre dia quasi que em menjaven, i avui en canvi se'n van enrere, avui tenen més por. Bueno, això, heu de participar i us heu de passar bé amb nosaltres. Tenim una mica de problemes amb el so. Jo crec que no sentiu el piano quan el sento jo, perquè el so viatja. Ho veieu que viatja? Vale. Doncs anem a baixar, perquè si no no podem fer el concert en condicions. Sí, hem de baixar. Hola. Sí, i així a més també notareu més a prop l'energia. I aquest gospel que acabem de fer era un gospel bastant modern. I ara anem a fer un gospel molt antic. En realitat el gospel, bueno, és a finals del segle XIX, principis del segle XX. I aquest tema que farem ara és això de 1900 i poc. I és un senyor que diu que vol elevar-se i cantar per sempre. I es diu Rises to Forever.
No se sent millor ara? És que clar, l'altre era molt maca per la foto, no? Però no funcionava. Ara anem a deixar el gospel un momentet només. Anem a fer un clàssic que cantava Audrey Hepburn en una pel·lícula que es diu Moon River. I ara tornem al gospel, tornem a fer un gospel modern dels anys
70, que va escriure un compositor que es diu Bill Withers, i que en realitat no ho va fer com un tema de gospel, és un tema que parla de l'amistat. Però què passa? Que en el gospel es valora molt la germanor, l'amistat, la relació social, el companyerisme, tot això. I llavors els grups de gospel se l'han apropiat com un tema del repertori. Esperem que us agradi, jo crec que la coneixereu. Aquest tema es diu Lean on Me. Quan els van deixar formar part de la religió protestant,
doncs van aportar la seva música també a les esglésies. Aquesta cançó, la història diu que la va fer un home que estava treballant i que va començar a tenir molta set i que llavors va pensar que si demanava l'aigua cantant li portarien abans. I va escriure aquest tema que es diu Bring Me a Little Water, Sylvia. Molt happy, no, de fer-la.
Doncs anem a fer aquesta cançó que ha revolucionat, no?, tot el... que es diu Happy. Segur que la coneixeu, volem que canteu amb nosaltres. Realment és un tema que surt totalment de l'estil que fem i
que surt del repertori. Ai, m'esteu donant idees, estic veient cares. I és un tema que, bueno, que parla de veure i de passar-ho bé, que és el que farem en aquestes festes, o sigui que crec que és molt, molt apropiat. Vaig a cridar unes antigues cantants del cor, que ho faran molt bé. Vull que surtin la Dolors i la Mercè, un fort aplaudiment per elles. Moltes gràcies. I això és un concert de Nadal i per tant no podia faltar una Nadala. I us volem desitjar que tingueu unes molt felices festes i una bona entrada d'any nou amb aquesta Nadala que es diu White Christmas.
Doncs hem arribat al final del nostre concert. Moltíssimes gràcies a tots per venir. Moltes gràcies al concert per convidar-nos. Anem a fer un últim tema que jo penso que és molt inspirador. És un tema que originàriament es va fer pels nens. És una cançó pels nens petits. I que diu que tots tenim una llum a dintre i que anem a fer-la brillar. This little light of mine and what I wish.
Gràcies, és que, bueno, clar, hagués quedat això de picar de mans, però us quedàveu asseguts i això no, no és normal. Eh? Igual és això. Bueno, moltes gràcies. Sí, home, ja que estem, anem a fer un tema més. I ja que estem on estem, a més es diu Precious Lord, Take My Hand. Doncs ens despedim amb aquesta cançó. Moltes gràcies a tots.
Give me that bone.